propers anys. Hi ha una proposta d'aquelles que els agradarà, conèixer diferents indrets de Catalunya pas a pas, dormint en diferents hotels de 3-4 estrelles per 65 euros la nit, gràcies a la cadena USA. Este mes de setembre s'acaba l'estiu, però encara podem disfrutar-lo. I no ho dic no només perquè estigui al terrat d'aquest hotel 4 estrelles amb esta piscina, sinó perquè la cadena USA ha fet una iniciativa anomenada Catalunya Pas a Pas, que ens permet estar a aquest hotel i a 3 de 3 i 4 estrelles per només 65 euros la nit. Lídia, ja a qualsevol hotel podem agafar un dia 65 euros? Sí, i tant. Podem estar una nit amb 65 euros, dos, tres, a tots els hotels del grup USA, de 3 a 4 estrelles. Podem disfrutar del Catalunya Pas a Pas fins al 31 de setembre. I, per exemple, un hotel com este, que és un 4 estrelles, així a Diagonal Mar, quant costaria una nit així normalment? Doncs l'hotel d'USA Diagonal Mar val 154 euros la nit. Hem fet la nostra particular ruta de Catalunya pas a pas i hem donat un pas un poc gran i hem vingut fins ací, a Lloret de Mar, i vegin quina vista hem trobat en aquest hotel Roger de Flor. Una vista espectacular, és que aquest hotel està justament al costat del mar i té altres coses molt especials, veritat, Montse? Doncs sí, mira, aquest hotel va ser construït primer com una casa particular, però no va ser per aquest terme finalment i s'ha dedicat a l'hostaleria. Tenim 90 habitacions al servei dels nostres clients i gaudim d'unes vistes meravelloses i una cuina excepcional. Sí, perquè veig que és molt tranquil, no? Té esta terrasseta, perquè la gent estigui molt tranquil·la quan arriba ací, no? Per exemple, al costat de Lloret un poc de tranquil·litat també, no? Doncs sí, aquí a Lloret sembla estrany que puguem trobar un lloc com aquest on pots descansar i estàs al mateix poble, però una mica elevat i pots descansar tranquil·lament. La veritat és que aquest hotel té molt d'encant, no?, respecte i tot un poc la fisonomia i d'antiga, no?, en la decoració també. Ui, això què és, no?, perquè són preciosos aquests mosaicos. Doncs mira, aquests mosaics daten aquí del segle XVIII. Suposo que va ser una de les principals detalls que va escollir el seu amo quan va fer la casa. O sigui, que l'hotel, a més, té molta història. Que si té història, bueno, es diu que aquesta terrassa va ser una de les primeres terrasses d'aquí de Catalunya on es va fer la nova cançó catalana. El senyor Serrat, Lluís Llachs, van passar per aquesta terrassa. I Lídia ens ha portat ací a Girona un hotel de 3 estrelles. Sí, us he portat al Fornells Park. Podeu veure com un hotel de 3 estrelles, cuidem a USA molt el detall. També podeu veure com en un hotel de 3 estrelles també cuidem el luxe i el tracte personal amb el nostre client. Sí, perquè això és un oasis urbà. Sí, això és un oasis urbà. Com podeu veure, tenim la piscina per relaxar-se i tenim una pineda on en l'hotel Fornells Park fem molts de banquets i en la pineda fem molt el còctel. I a l'interior hi ha molta història. I d'història es podria parlar aquesta habitació, la 140, però ací han passat personatges molt importants. Sí, com el senyor Josep Tarradellas, que cada vegada que venia a Girona s'instal·lava aquí a l'hotel Fornells Park, en aquesta habitació, que té molta història, que és originària de la Masia, i l'habitació aquesta, el que és el llit i tot, és originari de principis de segle. Quin llit, la veritat. I també hi ha hagut altres persones que han estat ací. Sí, el José Salamao, el Xavier Cugat, han passat molts personatges emblemàtics que busquen el confort, la història d'un hotel emblemàtic. A més, aquest any hem de destacar que la companyia USA fa 75 anys. A Catalunya, pas a pas, hi ha desenes d'hotels per recórrer el país de dalt a baix. A la ciutat de Girona...